actuació de la dansa matxine d'Esparreguera amb motiu de la celebració de la Festa Gran de la Plana. Aquest divendres 9 de setembre del 2016, a la plaça de Catalunya d'aquí Esparreguera, exhibició de jazz, hip-hop, break i altres estils de ball, com podeu veure tot seguit en les següents imatges. Oh.
Sí, que venga.